Fet i fet, ara sí, volem donar-les les gràcies a tots vostès per l'assistència, per l'atenció que han tingut i esperem que hagin passat una gran vetllada com estem passant-la nosaltres. Això sí, si volem un disc d'estos tan menudets i tan boniquets que ha quedat molt bé de veritat, està molt ben dissenyat, blanquet, la música està molt ben treballada, els compositors han treballat de valent també, ho han fet per amor a l'art, com aquell que diu, bueno, com aquell que diu, no, per amor a l'art, han escrit per al poble i ho han regalat. I això no es pot dir sempre, perquè clar, els creadors és el seu ofici. I això, perquè el poble els arriba al fons del cor, doncs ho han fet gratuïtament, han cedit les seues obres. Igual que tots els músics i cantants que veuen vostès sobre l'escenari, que han dedicat el seu temps i el seu esforç per fer aquesta obra, que jo m'atrevisc a dir que engrandís i molt el patrimoni sonor dels Quatretondins. Doncs bé, no cal que venga més el disc, ja ho saben tots vostès. Així hi ha dos xiques molt en pla en discos, que segur que el preu no el sé, però dona igual. Els diners que siguin, perquè és una cosa molt especial i que és un bon record per tenir al poble. Així que moltíssimes gràcies a tots els participants del disc i a tots vostès per estar així. Que gaudisquen de demà.